La Vila Joana, ubicada al Parc de Collserola, es convertirà en la Casa Verdaguer de la Literatura. En aquesta antiga masia, que també va ser l'embrió de les escoles Montessori, es podrà conèixer tant la història d'aquest edifici i la relació amb la ciutat com l'empremta de Jacint Verdaguer, que va passar allà els darrers dies de la seva vida malalt de tuberculosi l'any 1902. A la planta baixa hi haurà un espai expositiu sobre la història universal de la literatura, passant per Homer o Ramon Llull, però també Cervantes o Shakespeare. La primera planta està dedicada a Verdaguer, el poeta renaixentista, amb una exposició permanent sobre la seva biografia i obra. Per Jaume Ciurana, a Barcelona li mancava un espai on la literatura fos la protagonista. Hem volgut fugir també de la, del fetichisme. No? Mm. O sigui, això no és una, una casa, diguem-ne, congelada en el moment que, o no serà una casa congelada en el moment que Verdaguer va ser, no? Al contrari, és a dir, en Verdaguer o a través de Verdaguer volem que sigui, com s'ha dit, un centre d'activitats obert, actiu, que expliqui la literatura catalana en el marc de la literatura universal. Així és també com aquesta casa teixeix a partir de Verdaguer els referents literaris del país. El que veureu és un procés de rehabilitació i restauració molt curós, que permet que tots aquests elements patrimonials, tot aquest recorregut arqueològic o patrimonial s'hi pugui fer. El projecte promogut pel Museu d'Història de Barcelona forma part de les propostes de la candidatura de Barcelona per convertir-se al 2016 en la ciutat de la literatura de la xarxa de Ciutats Creatives de la UNESCO.